vosaltres el gran mag Borinot i el seu ajudant, el pallasso Pirolo! Ui, quasi no surt! Moltes gràcies, públic. Hola! Com esteu? Heu vist en Pirulo? Pirulo, on estàs? Segur que a la cuina, segur! Hola, com esteu? És el cumple d'algú? Anem, Pirulo, que nos anirem amb una festa de cumple. Ja veuràs que bé nos ho D'aquí passarem. de Valtros és... Jo estic fent una gran cassola, molt bona, i el mag Borinot m'ha dit que avui n'hi haurà una gran festa per a tots, sobretot pel que compleix. Escolta, Borinot, que m'he deixat el foc encès, i tu saps que això de deixar-se el foc encès no pot ser. A més, on nos anem ara de festa, m'ho hauries de dir. No et preocupis, ara anirem tots. I escolta, per lo del foc, tranquil, a la vareta ho arreglem. Escolta, Borinot, has vist quina sortida de sol més maca, eh? Ui, que bonic! Benvinguts, amics! Sabeu de qui és el cumple avui? Mirem-ho al mirall còsmic. Allí nos ho dirà ben bé. Mira que bé està. Mira que guapos han sortit tots! El ratolí, Serafí. El gatet, Miquelet. El conillet, Ramonet. L'esquiroleta, Pepeta. L'esquirol, Oriol. La cabreta, Marieta. El ruquet, Àngelet. El caragol, Armengol. La pateta, Antonieta. I els seus fillets, Qua, Que, Qui, Quo, Cu. Pensa en desig mentre bufes l'espelma!